El neoclassicisme fou un moviment artístic inspirat en els ideals de bellesa de l'art clàssic grecoromà com a reacció als excessos de l'època barroca que es va desenvolupar a l'Europa del segle XVIII i principis del segle XIX. El neoclassicisme adoptà un llenguatge artístic regit per l'ordre, la senzillesa, la grandiositat, la simetria i l'equilibri, principis que vincularan els valors estètics de l'Imperi Romà amb els fonaments de la Il·lustració i el segle de les llums, la raó i el coneixement. El neoclassicisme va representar un retorn als valors de virtut i senzillesa de l'antiguitat clàssica, tot renovant un estil antic amb una expressió nova que s'identificà amb la bellesa i el bon gust estètic. El neoclassicisme es va desenvolupar fonamentalment en l'arquitectura i en les arts decoratives i visuals, en les quals els cànons i els valors estètics de l'antiga Grècia, Roma o fins i tot l'antic Egipte constituïen referents que l'arqueologia i el redescobriment de meravelles del món antic com Pompeia, Herculano o l'Acròpolis d'Atenes feien possible. L'única manera de ser un gran artista, o si fos possible, inimitable, era imitar els antics. Tanmateix, el neoclassicisme no es va limitar a les arts plàstiques, sinó que també va inspirar la literatura. Especialment el teatre i la poesia, i també la música. Tot i que, sovint, convertides en el mitjà de transmissió d'una cultura burgesa influïda pel racionalisme i les idees de la il·lustració. L'arquitectura neoclàssica es caracteritza pel seu caràcter monumental, imitació de l'arquitectura grecoromana i la seva finalitat civil, que es va traduir en la construcció de grans edificis públics com biblioteques, museus, teatres, òperes, hospitals, mercats, panteons, palaus o arcs de triomf, que s'integren en grans projectes de reforma urbanística que es corresponen amb els ideals republicans o les ambicions imperials. L'escultura i la pintura es subordinen al caràcter monumental de l'arquitectura i l'urbanisme neoclàssic amb estàtues, ornaments i grans representacions pictòriques de caràcter historicista. Són exemples d'aquesta arquitectura neoclàssica l'Arc de Triomf de París, el Panteó, la Puerta d'Alcalá de Madrid, el Teatre Wilkea a Varsòvia o la Porta de Brandenburg a Berlín. També el Museu Britànic a Londres o fins i tot esglésies com la Catedral de Nostra Senyora de Copenhaguen. L'escultura neoclàssica va copiar les temàtiques i els cànons estètics de l'antiguitat sobre marbre blanc, sense policromar, doncs es pensava que així eren les escultures antigues, tot recuperant la figura humana com a ideal de bellesa, harmonia i equilibri. El seu representant més destacat fou el venecià Antonio Canova, amb obres com el monument al papa Climent XIV, Venus i Psique o Hèrcules. La pintura neoclàssica no tenia l'abundància de models i referents de l'arquitectura a l'escultura, doncs no s'havien conservat gaires exemples. La seva composició és simple i clara, similar a la de les estàtues antigues, poques figures humanes en calma i equilibri. El pintor francès Jacques-Louis David va ser un dels màxims exponents de la pintura neoclàssica,
preocupat per pintar composicions lògiques i clares. David va ser un pintor al servei de la Revolució Francesa i els ideals de llibertat. Fou nomenat pintor de cambra de Napoleó Bonaparte i entre les seves obres destaquen el jurament del joc de la pilota, la mort de Marat o la coronació de Napoleó Bonaparte com a emperador. Menció especial mereix el classicisme musical, que es correspon amb el moviment artístic neoclàssic, ja que en el període entre 1750 i 1820 va donar a la música figures universals com Joseph Haydn, Wolfgang Amadeus Mozart, Ludwig van Beethoven o Franz Schubert, tot i que aquests dos últims també se'ls considera part del moviment artístic romàntic. Haydn, juntament amb Mozart, són els dos grans representants del classicisme musical. Haydn va compondre durant 60 anys òperes, sonates per piano i múltiples simfonies. De fet, és considerat el pare de la simfonia. La precocitat i el geni musical de Mozart, als 5 anys ja composava obres musicals, segurament no ha tingut igual en la història de la música. L'obra de Mozart abasta tots els gèneres musicals, deixant obres mestres amb música simfònica, concerts, òperes, sonates. El romanticisme fou la reacció al racionalisme de la Il·lustració i al neoclassicisme, recolzada en l'exaltació dels sentiments i la llibertat com a forma de trencament amb l'ordre tradicional i la jerarquia de valors socials i culturals vigents. Va aparèixer a Alemanya a final del segle XVIII com a moviment literari, però ràpidament es va estendre a altres arts: la música, la dansa, el teatre i la pintura, durant la primera meitat del segle XIX. D'Alemanya va passar a Anglaterra, França, Itàlia, Espanya, Rússia, els Estats Units i les noves repúbliques hispanoamericanes en el marc històric de les revolucions liberals. D'aquí el caràcter revolucionari i trencador del romanticisme tant en l'aspecte visual com en l'expressió d'una forma especial de sentir i de pensar. El romanticisme va promoure una concepció artística basada en l'exaltació dels sentiments humans enfront de la raó, el dramatisme en les accions i les emocions extremes, la nostàlgia pel passat gloriós de les nacions i la seva història, la llibertat davant del despotisme, la originalitat i la creativitat davant la còpia del neoclassicisme, i també la defensa absoluta de l'individu i el subjectivisme, el culte al jo personal i a la nació en defensa de la llibertat individual i la rebel·lia. El moviment romàntic té els seus orígens a Alemanya, en la literatura, fonamentalment la poesia. De fet, l'origen del terme romàntic deriva de la paraula romans, que es feia servir per descriure els poemes èpics i heroics de l'edat mitjana, matèria literària de la novel·la romàntica, que posaren en valor figures com el rei Artur, Carlemany, Alexandre el Gran o el Miofit. També, a final del segle XVIII, va aparèixer un renovat gust per la nostàlgia i l'exotisme i les emocions sinistres d'època medieval, donant forma a la literatura gòtica, un dels subgèneres literaris del moviment romàntic. A Alemanya, Friedrich Schiller i Goethe foren els impulsors del moviment Sturm und Drang, o Tempesta i Impuls. Goethe, en una de les seves primeres obres, escriu un relat sobre un cavaller medieval que no obeeix cap més autoritat que no sigui la pròpia.
en un elogi de la llibertat individual i el jo personal. Però sense dubte fou la novel·la Les penes del jove Werther on Goethe va desenvolupar el tema dels sentiments i les emocions portades a l'extrem en el personatge del jove Werther, que, ferit de dolor per un amor impossible, s'acaba suïcidant. A Alemanya es va viure també en aquell moment un autèntic revival popular del teatre de Shakespeare com a model de la sensibilitat romàntica. A la Gran Bretanya foren representants del moviment romàntic els poetes William Blake, Percy Shelley, Lord Byron, gran escriptor però personatge excèntric i controvertit que va morir lluitant per la llibertat de Grècia, o el novel·lista escocès Walter Scott, autor de novel·les històriques ambientades en el passat medieval que narraven els fets heroics de personatges de ficció com Ivanhoe. O Mary Shelley, autora de Frankenstein, 1818, una de les obres més rellevants del romanticisme i exemple primerenc de ciència-ficció. També cal esmentar aquí el poeta i periodista nord-americà, mestre del relat curt de terror, Edgar Allan Poe, renovador de la novel·la gòtica amb poemes com el cor o relats com La caiguda de la casa Usher o Els crims del carrer Morgue. A França, Alexandre Dumas amb Els tres mosqueters o Victor Hugo, autor dels Miserables o Nostra Senyora de París, conrearen la novel·la romàntica, històrica i èpica. El romanticisme en llengua castellana també va donar grans figures com el poeta Gustavo Adolfo Bécquer, recordat pels seus poemes de l'obra Rimes i Legendes, o José de Espronceda i la seva Canción del Pirata. Així com José Zorrilla amb el seu Don Juan Tenorio, personatge de ficció que encarnava el model d'home galant i seductor, col·leccionista d'amants. També cal situar dins el moviment romàntic tardà la majoria dels autors de la Renaixença cultural a Catalunya, com Jacint Verdaguer, Àngel Guimerà, Víctor Balaguer o Serafí Pitarra. El romanticisme musical es troba estretament vinculat al romanticisme literari. De fet, alguns compositors, o millor dit, les seves dones, cas de George Sand i Chopin, o de Cosima Wagner, conrearen o s'obriren a altres arts. Es consideren compositors protoromàntics o fundadors de les bases del romanticisme musical Ludwig van Beethoven o Franz Schubert en l'última etapa de la seva obra de compositors. La música romàntica es desenvoluparia més enllà del romanticisme literari al llarg del tram central del segle XIX entre 1830 i 1890, amb una primera generació de músics formada per Hector Berlioz, la Simfonia Fantàstica, o Frédéric Chopin amb les seves composicions per piano, Félix Mendelssohn o Robert Schumann, i una segona generació formada per Richard Wagner i Giuseppe Verdi, grans compositors d'òperes, Franz Liszt i els seus poemes simfònics, o el polifacètic Johannes Brahms. El romanticisme musical s'allargaria fins als anys de la Primera Guerra Mundial amb compositors com Gustav Mahler, Richard Strauss o Claude Debussy. Els principals gèneres musicals foren la música per piano, concerts, sonates, rapsòdies, les danses, vals, masurca, polonesa, les simfonies i poemes simfònics i l'òpera. El romanticisme pictòric es caracteritza pel domini del color sobre el dibuix, per una gran preocupació pel moviment i la composició, els seus detalls i l'ambientació. Els gestos violents dels personatges i els fons sobre bases inestables contribueixen a accentuar el dramatisme de les composicions. La tècnica pictòrica és hereva de la pintura veneciana i flamenca. Així,
com de Francisco de Goya, considerat el pintor que va inaugurar el romanticisme. La temàtica de la pintura romàntica es va focalitzar en l'actualitat del moment històric emmarcat en el passat gloriós de pobles i nacions i a les aspiracions de llibertats individuals i nacionals pròpies de les revolucions liberals de la primera meitat del segle XIX, però també l'exaltació de l'exotisme i de les passions i somnis que posaran de moda el gust per l'orientalisme i els països àrabs, però també per l'exòtica Espanya. El paisatge exòtic o bucòlic cobrarà importància com a tema artístic en si mateix. Un dels principals pintors romàntics serà Caspar David Friedrich, que en les seves composicions, com Arbre amb corps, Caminant damunt la boira o Marina, transmet a l'observador sentiments de tristesa, melancolia i fins i tot presagis funestos. William Turner fou un pintor britànic que va conrear majorment el paisatgisme amb obres com El naufragi o Pluja, vapor i velocitat al Gran Ferrocarril de l'Oest. Un altre dels més coneguts pintors romàntics és Eugène Delacroix, autor de La llibertat i en el poble, quadre que resumeix tant la preocupació pel moviment i la composició pictòrica del romanticisme com els ideals de llibertat de les revolucions liberals. El modernisme és el moviment de renovació artística a cavall de finals del segle XIX i principis del segle XX, conegut com a Art Nouveau a la majoria d'Europa i també com a Modern Style en els països anglosaxons, que es desenvolupà en el període històric conegut com la Belle Époque, que va del final de la Guerra Franco-Prussiana, el 1871, a l'esclat de la Primera Guerra Mundial el 1914. El modernisme vol crear un art nou, rupturista, lliure i modern que trenqui amb els estils artístics dominants, tant amb l'academicisme eclèctic o historicista com amb el rupturisme del realisme o de l'impressionisme. Es tractava de trencar amb el passat i establir un futur en el present en base a noves normes estètiques i artístiques que aspiraven a democratitzar la bellesa i socialitzar l'art fent-lo accessible a tota la població, amb objectes d'ús quotidià produïts artesanalment que són l'antecedent de la indústria del disseny. El modernisme no va ser un estil artístic centrat en la pintura, l'escultura o l'arquitectura, sinó que també va conrear les arts decoratives, les arts gràfiques i el cartellisme, l'art moble, el treball de l'acer i el vidre, nous materials de producció industrial, la ceràmica i la rajoleria. Els artistes modernistes es converteixen sovint en artistes integrals. Molts arquitectes, com és el cas d'Antoni Gaudí, no només projectaven edificis, sinó que també intervenien en el disseny de la seva decoració, el mobiliari i tot tipus de complements, fins i tot objectes d'ús quotidià. L'artista modernista s'aprofitava de les noves tècniques i materials industrials, però aplicava els coneixements i el saber fer de l'ofici tradicional. La nova estètica trencadora del modernisme, vist per una part dels seus contemporanis com a art degenerat, sovint ridiculitzat pels sectors més tradicionals de la societat, es caracteritzava per la inspiració en la natura i la geometria, tant en la forma dels elements decoratius i obres artístiques com en el desenvolupament de noves tècniques constructives. Cas dels arcs catenaris, funiculars i parabòlics en l'obra de Gaudí. Ús de la línia corba i la simetria tant en les arts decoratives com en la construcció d'edificis. Tendència a la representació estilitzada dels motius artístics.
ús de la figura femenina en actituds gràcils i delicades amb tendència a la sensualitat, sovint arribant a l'erotisme. I ús de motius artístics de caràcter exòtic o fantàstic, tant inventats com inspirats en altres cultures generalment orientals. Un dels antecedents directes del modernisme fou el moviment Arts and Crafts de l'artista i pensador socialista anglès William Morris, que volia acostar l'art a tota la població mitjançant l'artesania i les arts decoratives. Aquestes idees influïren en el cartellisme i la il·lustració, sent les arts gràfiques i la publicitat un dels grans exemples del nou estil artístic amb autors com el txec Alfons Mucha, el francès Toulouse-Lautrec o el català Ramon Casas, alguns dels quals també foren grans pintors. La pintura modernista, en contraposició a l'academicisme i a l'impressionisme, abandonà la temàtica quotidiana per tocar continguts simbòlics i conceptuals, entre els que destaca la dona, la sensualitat i fins i tot l'erotisme. La tècnica pictòrica treballa la puresa de la línia i l'expressivitat del dibuix. També es fan servir molt formes de la natura, especialment vegetals, flors, fulles, tiges, que omplen tot l'espai, que formen també part dels motius propis de les arts gràfiques i les arts decoratives. Entre els principals pintors modernistes cal esmentar l'austríac Gustav Klimt i la seva obra El petó, el txec Alfons Mucha, l'holandès Jan Trollope o els catalans Santiago Rossinyol i Ramon Casas. Sense dubte, la principal art que resumeix el trencament del modernisme amb els moviments estètics del segle XIX és l'arquitectura, a la qual sovint es subordinen les arts decoratives. L'arquitectura modernista es va beneficiar de la producció industrial en massa de nous materials constructius com el ferro, l'acer, el vidre i el ciment, que van oferir grans possibilitats de renovació estètica i noves tècniques constructives basades en la línia corba. L'arquitectura modernista catalana és un dels millors exemples d'aquesta ruptura amb les formes, tècniques i l'estètica neoclàssica o historicista amb l'obra Antoni Gaudí, Casa Batlló, La Pedrera o el Parc Güell, però també de Lluís Domènech i Muntaner, el Palau de la Música, l'Hospital de Sant Pau, Josep Puig i Cadafal, la Casa Maller i la taverna Els Quatre Gats. L'arquitectura modernista es va posar al servei de la gran burgesia, aixecant cases particulars o palaus, però també edificis públics, hospitals, cellers, fàbriques, teatres, auditoris i esglésies. La rica decoració de rajoles, mosaics, vitralls, reixes, estucs, fusta i el disseny de qualsevol objecte domèstic, mobles, làmpades, vaixelles, catifes, vestits i joies, desenvoluparen el disseny i les arts decoratives com a element fonamental de l'estètica modernista, amb la invenció de noves tècniques com el trencadís. En el cas català, el modernisme fou un moviment artístic molt complet, que es va desenvolupar
bastament també en la literatura amb autors com Narcís Oller, Joan Maragall o Santiago Rossinyol, i en la música amb compositors com Isaac Albéniz o Enric Granados. El modernisme va ser un moviment artístic que no només va arribar a totes les arts, sinó que també fou habitual als artistes que conrearen diverses arts paral·lelament al llarg de la seva vida, com Santiago Rossinyol, escriptor, pintor i cartellista, Alfons Muixa, pintor, cartellista, o William Morris, poeta, pintor i dissenyador.